He volgut participar en el calendari aquest any com model perquè l'any passat vaig estar a la part de més tècnica, no? de maquillatge i aquest any pues, feia molta il·lusió participar com model i triar la meva persona de referència perquè em vaig engrescar molt l'any passat en els personatges que hi havia, que vaig descobrir dones meravelloses. L'equip és super engrescador, emociona, il·lusiona i et sents en tot moment recolzat, acollit i a més la gent que participa pues, és, com és tan voluntari tot i pues, posa moltes ganes tothom i aprens molt perquè de la gent jove també s'aprèn molt perquè encara que no tinguin experiència però tenen una riquesa de vivències que a lo millor nosaltres a la meva edat pues, no l'he tingut.